Bona vesprada, Pep. Voldria donar-te la benvinguda així a Olocau i que mos explicares una miqueta de què tracta el teu nou espectacle, Les veus secretes. Pues Les veus secretes es tracta per això, de donar valor a les dones que tota la vida ens han ensenyat les cançons populars, les que han conservat oracions, cançons, romanços, i elles són les que han contribuït a que això pues, vagi endavant. I després pues, farem les 4 estacions de l'any, no? Que és primavera, estiu, tardor, hivern, que és lo d'una persona, no? Quan naixes eres jove, està la primavera, després està l'estiu, que ja eres més fadrí, després està la tardor, que jo estic ara en la tardor, i després ve l'hivern, que ja eres major, no? I ve pues, la mort, pues és així. I entonces ho han dividit en 4 estacions de l'any i farem pues, cançons sobre aquest tema. Però a la primavera pues, farem la tarrada de Pasqua, el que s'ha cantat tota la vida. Però seran noves o ficaràs també cançons teues? Sí, n'hi ha alguna nova també, sí. N'hi ha de la part de la Folla de Castalla, del poble d'Onil, n'hi ha un fandango, no és nou, és vell, per suport, però bueno, sí. I n'hi ha una habanera també, que la fem en el disco de Llavelaire. Molt bé. I bueno, no sé, pues, se tracta d'això, d'anar refrescant la memòria i que les dones donar-los el valor que sempre han tingut i no us ho han donat. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies i benvingut altra volta si a este poble. Molt bé.